Tal com us avançaven a l'inici de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a la Rita Camps, membre de l'organització de la trobada jove, i a la Ivet Mourelle, encarregada de l'organització del festival Rebrot, que se celebrarà aquest cap de setmana. Gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Uh, hi ha programades moltes activitats per aquest cap de setmana, ens ha he omplit, omplert bé l'agenda. La, no sé si ens podeu fer cinc cèntims de, de quines activitats podem trobar perquè to tothom es pugui fer una mica la, a la idea de què, de què tindrem. Bé, sí, bueno, um, primer, bueno, um, per horaris, va primer la trobada jove, que es farà al matí, així que si vols començo jo a parlar. Um, la trobada jove es farà al casino i, i bàsicament és, és un espai on es faran tres debats um, i en resum serà com per, per compartir una mica um, dubtes i inquietuds i llavors entre, entre jovent per això es diu trobada jove. I llavors, um, re, els, les activitats, els debats seran de, de feminisme, d'oci i lleure i espai públic i territori. I seran bueno, tres, tres eixos per, per parlar. Després d'aquests, de, bueno, entremig, es farà el dinar, que per qui s'hi vulgui apuntar hi ha opció vegana i val, 5 euros al dinar i, i res, ja està Molt bé, i en el cas del, del rebrot? El rebrot estan moltíssimes activitats pensades, el divendres a la nit es farà la presentació amb concerts acústics i després es farà una cercavila pel poble on es llegiran diferents manifestos com serien bueno, l'autogestió del casino o diferents eixos polítics que tenen a veure amb, el, amb la ideologia d'Arran que és el que organitza el rebrot i després es passaran ja els concerts de diferents grups com Auxili, Every Night <coughs> i entre d'altres. Llavors el dissabte del matí es faran diferents tallers on hi participa per exemple el Club Volei Cardedeu o Colles Geganteres i es farà un dinar popular i una xerrada de Kurdistan. I després, eh, <coughs> amb motiu de la, de la, de la, Di de la Diada de l'Alliberament LGBTI, es farà una manifestació i s'organitzen uns busos que van fins a Barcelona. I a la nit seguiran els concerts i ja, això és tot. Molt bé, i conflueixen aquest cap de setmana doncs, dos, eh, dos activitats, vull dir, la, el rebrot i la trobada jove. El fet que siguin en el mateix cap de setmana és una cosa buscada expressament o no ha sigut casual i ja heu aprofitat per, per organitzar activitats que puguin compensar-se una mica? Casualitat, casualitat, no sé si hi haurà sigut, no t'ho puc dir amb exactitud, però Uh, bueno, no sé, la saps respondre tu a aquesta pregunta? Jo crec que normalment uh, es fa coincidir perquè els dos són espais on es, es vol conscienciar el jovent i sobretot per la gent que és així inquieta i amb, així amb motius i sí, jo crec que molta gent que anirà a la trobada també participarà al rebrot i viceversa perquè gent que participa a la trobada són de diferents assemblees i jo crec que s'ha fet coincidir el propòsit. Abans comentaves, o has fet, has esmentat a Arran, eh, darrere d'aquestes dues activitats hi ha moltes més entitats, entenc que hi ha més associacions, no sé si ens podríeu nombrar, nomenar les principals. Almenys a la trobada jove um, tenim a llavors tenim assemblees adherides com... Bueno, trobada... Ai, assemblees de joves en general d'arreu dels països catalans, uh, a RAN, uh, això igual també, i també tenim assemblees com el CPC o, o bueno, alguna altra... Um, però, bueno és, o sigui, no, no som uns en concret, sinó que són diferents assemblees que si, si volen adherir i participar, doncs um, benvinguts. I dins del rebrot també hi participa Poble Lliure, que està dins de l'esquerra independentista, l'Igual que Arran, i per exemple és el que fa el dinar. Però normalment, o sigui, a part de la comissió de rebrot, que és la que organitza tot el que seria el festival, els concerts i tot, hi participen gent de totes les assemblees i nuclis, Eh, com per fer torns, per vigilància, per tant és bastant, o sigui, hi ha molta gent de tot arreu. Mm. En eh, quant al rebrot, eh, s'havia organitzat a Berga, s'havia organitzat a Sant Celoni, l'últim any no es va fer. Eh, aquest any, Cardedeu, per què Cardedeu? Quins requisits ha de tenir un, un municipi per acollir un festival d'aquest tipus? Eh... Vale, a Sant Celoni s'han fet els últims anys i diria que fa dos anys o l'any passat també s'havia de fer, però va haver-hi bastants problemes amb l'Ajuntament i al final es va seguir no fer-ho. Llavors aquest any sí que es volia tornar a fer, però com que a Sant Celoni va haver-hi problemes van decidir fer-ho premiar i també l'Ajuntament no es va mostrar molt favorable i com que Cardedeu estava entre les altres opcions, doncs, i dins la nostra assemblea del poble es va votar i es va dir que sí i l'Ajuntament no ha mostrat cap problema i llavors hem tirat endavant el projecte i, bueno, pensem que Cardedeu és bastant accessible tant amb tren i i té bastants espais com ho seria la Sala Sarau o el casino o espais per l'acampada i pels concerts, jo crec que està bastant bé. On es realitzarà l'acampada, ara la, que que ho comentes la, on es fa? És a on es fa la fira al, al Pompeu Fabra. Mm -hmm. Els concerts també allà, sí. no? Sí. Uh, en el tema de la trobada jove, uh, no sé si ens podries explicar una miqueta quins són els, els objectius d'aquests tallers, d'aquestes xerrades. Sí, um, sí partint de, de que el jovent um, té inquietuds, té, um, comparteix experiències, té projectes entre mans comunes i, i tots tenim dubtes en general sobre, sobre aquests, Um, s'ha organitzat aquesta trobada doncs, per poder-los una mica aclarir i, i poder debatre'ls. Per això s'han fet aquests tres eixos, per això s han, s han de, es debatran aquests tres eixos, com per... Uh, bé, en, dins d'aquests tres eixos um, és com que hi ha aquests, aquests dubtes o inquietuds, podrien ser uns altres, però hem triat aquests, i, i llavors la finalitat és aquesta, poder trobar una, un, una, unes respostes, un, unes solucions a aquests projectes i dubtes que tenim. Un espai de debat. Potser, sí, no? sí, sí. Teniu idea, més o menys, de quantes persones poden ser que vinguin al festival el cap de setmana a la trobada? O encara això és una mica d'últim moment, no? És bastant d'últim moment perquè les entrades es venen tant per internet com físic per molts pobles i ciutats de tots els països catalans, pujant busos de València que estan plens, vull dir, no s'espera moltíssima gent, però bastanta. A la trobada jove, bueno, en... l'agència la apunta per internet i de moment són uns 70 i alguna cosa, però clar, és això, a última hora sempre ve gent que, que s'hi apunta, o l'últim dia, o, o, és això, a última Les hora. Les o... tequilles també seran obertes durant els concerts, vull sí. dir. En el tema aquest de taquilla, això no sé si ens pots informar dels preus, com va el tema sí, aquest. Sí, um, l'entrada del rebrot, si no ets de Cardedeu, val 24 euros les dues nits i 15 si només acampes una nit. Uh -huh. I llavors, si ets de Cardedeu, tens un descompte de 10 euros, per tant, són 15 euros. I per la gent que organitza també i que per... O sigui, <coughs> d'altres assemblees de RAN que organitza i ajuda a la vigilància, a torns i etcètera, també té un descompte. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Rita, moltes gràcies, Ivet, per haver vingut avui al carrer de i haver-nos donat una miqueta més d'informació sobre les activitats d'aquest cap de setmana. A